es desvinculin del nom d'aquesta nissaga que ha estat una nissaga terrible i funesta pels interessos de Catalunya i que és una nissaga que avui està sota la sospita del lladrocini i de la degeneració. Aleshores, veurem aquí, sabem avui, que hi ha dos partits que això ho tiraran endavant, que ho faran entrar en aquesta cambra. Ells demostren una dignitat i demostren, a més, ser dignes d'aquells diputats catalans de la Segona República. Què faran els altres grups? Què farà el grup majoritari d'aquest Parlament? Avui havia de vindre una diputada de Convergència. Ahir la nit es va excusar. I es va excusar, sospito, i ho dic a títol personal, perquè aquesta informació de l'acte d'avui va saltar als mitjans de comunicació espanyols. I avui no tenim la presència de Convergència Democràtica de Catalunya. Es posaran al costat de Catalunya o es posaran al costat del borbonisme quan Esquerra i Solidaritat Catalana per la Independència entrin a aquesta proposició de llei? El seu secretari d'aquest partit deia fa pocs dies en una televisió que aquells catalans que tenen la dignitat i el coratge de no pagar les autopistes diuen que d'aquesta gent a Madrid se'ls enriuen. Jo, sincerament, no conec les interioritats de la política madrilenya tant com el secretari general d'aquest partit. Però el que sí li puc dir és una cosa. El que és segur és que a Madrid els regionalistes se'ls pixen a la cara i quan venen aquí diuen que plou. Per tant, espero, sincerament, que aquesta iniciativa que han recollit tant Solidaritat Catalana com Esquerra Republicana de Catalunya, aquí al Parlament, suposi un triomf, en definitiva, de la llibertat, de la democràcia i, sobretot, de la dignitat de Catalunya. Perquè la ciutat de Barcelona, la nostra capital, ja no pot portar per més temps associada a la seva figura la imatge d'un personatge que és la riota internacional. Per tant, esperem que els diputats del Parlament de Catalunya, quan senti aquesta proposició de llei, es posin al costat de Catalunya i no al costat d'una nissaga de degenerats. Visca Catalunya i visca la República Catalana. Gràcies.